A principi de juliol començarà el buidatge de l'antiga fàbrica MOBA amb l'objectiu que estigui totalment enderrocada com a tard a principis de 2025. L'objectiu, fer-hi una plaça verda on, de moment, es descarta fer-hi cap equipament. Així ho ha assegurat l'alcalde Xavier García Albiol en una trobada amb veïns de la zona de la Plana. De seguida els n'expliquem més detalls. La MOBA és notícia de portada. Veiem quines són les altres més destacades del dia. Els primers tres mesos de l'any tanquen amb un augment per sobre del 15% de la criminalitat a Badalona. Els ciberdelictes i les agressions sexuals amb penetració són els delictes que més augmenten respecte del mateix període de l'any passat. Continuen els actes de les festes de maig. A Cultura farem un recull dels concerts de versions a la plaça del president Tarradellas i altres activitats com la cercabèstia i els correfocs que van omplir de foc els carrers del centre de Badalona. I el Badalona disposa d'una renda molt important per afrontar el partit de tornada després de derrotar el Vilassar per 3-0. Els escapulats van ser molt efectius de cara a porteria davant un rival que va oferir molt bones sensacions. És dimarts 21 de maig. Comencem l'informatiu. De Badalona ha donat detalls sobre el calendari previst per l'enderroc de la fàbrica MOBA. Es preveu que les tasques comencin aquest juliol. Tota la informació l'ha donat a una reunió a la plaça de la Plana, on ha estat el nostre company Àlex Sisó. Bona tarda, Àlex. Tens més detalls? Bona tarda, Laia. Doncs així és, com bé deies, la primera fase d'aquests treballs d'enderroc de l'antiga fàbrica MOBA començaran a principi del mes de juliol. Es tracta d'una primera fase on es farà un buidatge de tots els elements que hi ha a l'interior. I després, cap a finals d'any, principi de l'any vinent, segons el govern local, l'edifici podria estar completament enderrocat. Aquest és el calendari que ha donat a conèixer l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, amb un acte amb veïns, amb prop d'un centenar de veïns aquí a la plaça de la Plana. Per tant, el futur de l'espai que ara ocupa l'actual edifici de la MOBA passa per la construcció d'una gran plaça amb zones verdes i zones d'esbarjo. De moment es descarta que hi hagi cap equipament públic, com en un primer moment s'havia posat sobre la taula, per evitar que la zona es convertís en un punt neuràlgic d'atracció de botellots, de celebració de botellots i altres festes. De moment, el govern també no descarta, com diem, la presència d'aquest equipament i sobretot Albiol ha destacat que el projecte de presentació d'aquesta plaça està previst per finals d'any i es compta amb la participació dels veïns, que tindran molt a dir en com volen aquesta plaça. El projecte de la plaça com a tal el tindrem també a finals d'any, anirem treballant paral·lelament amb el que és l'enderroc i l'elaboració del projecte. Un equipament amb aquell espai no ens hi cap. Els interlocutors de com ha de ser la plaça i dels detalls de la plaça seran exclusivament els veïns de la zona. Tindrem una plaça d'acord que vulguin els veïns. Entre els veïns assistents aquí a la plaça, doncs molta alegria, molta satisfacció de que aquest projecte d'enderroc de l'antiga fàbrica MOBA sigui una realitat, ja que asseguren han estat molts anys preocupats convivint, afirmen, amb un edifici degradat on han patit despreniments de façana i també els preocupa molt la presència de l'amiant, que per cert, en el projecte d'enderroc de la MOBA també es preveu un pla especial específic per la retirada d'aquest material. També destaquen i veuen positiu que el projecte de creació d'aquesta plaça també contempli la pacificació del carrer Sant Isidre. Nosaltres estem molt contents, però estem també preocupats pel tema de l'amiant, que el treguin ja. Ens han dit que han contractat a una empresa especialitzada en la retirada d'aquest tipus que és tan perillós. Nosaltres el que volem és que el treguin ja, que comencin per això, i ens han dit que sí que ho faran. Aleshores, molt contents, amb moltes ganes de veure un altre cop les màquines a dintre.
Recordem que el passat mes de febrer la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va desencallar el projecte d'enderroc de l'antiga fàbrica Mob, van donar la raó a l'Ajuntament i en rebutjar el recurs presentat pel grup de treball en defensa de la MOPA, que reclamava mantenir una part de l'equipament. Ja el mes d'abril, aquest grup en defensa de la MOPA, recordem, va llançar la tovallola, va abandonar la via judicial i va optar, com diem, per no interposar i exhaurir l'última via que tenia, que era presentar un recurs davant el Tribunal Suprem. Moltes gràcies, Àlex. Continuem amb més notícies d'actualitat. La criminalitat puja a Badalona per sobre del 15% durant el primer trimestre de l'any, 10 punts més que la mitjana catalana. Segons dades del Ministeri de l'Interior, els ciberdelictes i les agressions sexuals amb penetració són els delictes que més augmenten respecte al mateix període de 2023. Els primers tres mesos de l'any tanquen amb un notable augment de la criminalitat a Badalona respecte a les xifres totals de la província de Barcelona, on els delictes pugen un 4% i les de Catalunya amb un augment de 5 punts. Al conjunt de l'Estat, la criminalitat s'incrementa en un 3,2%. Els percentatges de Badalona superen també els d'altres municipis amb densitat de població similar. A Terrassa, la criminalitat creix un 7,2% i, per tant, també augmenta per sobre de la mitjana catalana. En el cas contrari, trobem al municipi de l'Hospitalet de Llobregat, on els fets delictius denunciats han disminuït lleugerament, un 0,9%. Pel que fa a les dades de Badalona, destaca l'increment de més del 66% de les violacions, passant de 6 a 10, tot i que la resta de delictes contra la llibertat sexual disminueixen. També creixen en gairebé 30 punts els ciberdelictes. Els robatoris amb força a domicilis i establiments i el tràfic de drogues són altres dels punts on augmenta la criminalitat a Badalona, amb un 11,2 i un 20% respectivament. D'altra banda, els furts i la sustracció de vehicles disminueix a la ciutat. En aquests tres mesos s'han registrat 3 homicidis en grau de temptativa. Al municipi veí de Santa Coloma de Gramenet, la criminalitat augmenta un 3,9%, per sota de la mitjana catalana. Destaca la disminució en un 30% dels delictes contra la llibertat sexual, però es comptabilitzen 2 homicidis en grau de temptativa. Pel que fa a Sant Adrià de Besòs, les infraccions penals creixen un 6,4%. Baixen 62 punts els robatoris en força a domicilis i establiments, però augmenten un 50% els delictes contra la llibertat sexual. El govern local manté la seva aposta de reforçar la Guàrdia Urbana amb més agents i recursos per reduir els delictes a Badalona. Així ho ha assegurat Eva Guillén, regidora de l'àrea de Recursos Humans, davant l'augment de la criminalitat a la ciutat durant el primer trimestre de l'any. Guillén ha recordat la recent adquisició de 7 nous vehicles al cos policial, així com la futura incorporació de 46 nous agents. Pel que fa a les causes, la regidora ha assenyalat que l'executiu encara ha d'analitzar les noves dades de delinqüència. Aquest jo crec que ha de ser el missatge, un missatge contundent contra la criminalitat, i per això el que tenim que fer és dotar més recursos a la Guàrdia Urbana, en efectius i també en mitjans, en medis, que és la política que volem apostar i que creiem que donarà els resultats que esperem. Relacionat encara amb criminalitat, la policia ha detingut 4 persones en una operació que ha desmantellat un grup que robava gent gran mentre retirava diners als caixers automàtics. La banda va estafar més de 21.000 euros. Aquesta és la primera investigació que els Mossos fan sota la direcció de la Fiscalia de Protecció de Víctimes Vulnerables. L'operació policial es va fer el 25 d'abril. Aleshores, es van detenir 2 homes i 2 dones d'entre 19 i 63 anys, a qui s'atribueixen 12 fets delictius a ciutats com Badalona, Argentona, Hospitalet de Llobregat o Reus, comesos en 3 mesos. El mètode que feien servir es coneix com la sembra. I en què consisteix? Doncs aprofitaven que la víctima treia diners per mirar el PIN que introduïa. Després llançaven un bitllet a terra dient-li que era seu. Quan la víctima l'agafava del terra, un dels delinqüents li sostreia la targeta del caixer i retirava diners o feia compres fraudulentes. I un altre dels membres de la banda distreia la gent del voltant perquè no se n'adonés. Actuaven molt de pressa, fins al punt que la banda havia arribat a fer d'un sol cop 6 extraccions valorades en gairebé 5.000 euros. La investigació segueix oberta i no es descarten noves detencions.
Canviem a política perquè Comuns Sumar basarà la campanya del 9 de juny en el lema Per la pau, pel planeta, pel futur. La candidatura liderada per Jaume Asens vol convertir Europa en líder mundial en transició ecològica, tal com ha explicat aquest matí des de Santa Coloma de Gramenet durant la presentació del cartell de campanya. Així, el candidat a les eleccions europees ha defensat que pulmons verds, com el del Besòs, són un patrimoni comú, ha dit, que cal preservar. I ha contraposat el seu model al dels partits d'extrema dreta, a qui ha acusat de voler destruir el planeta amb projectes basats en l'asfalt. Asens també s'ha mostrat convençut que el seu partit arribarà a una entesa amb el PSC per formar govern a Catalunya i investir Salvador Illa. Tot i admetre el distanciament entre programes, ha assenyalat que les dues formacions han arribat a una entesa a Madrid. Això sí, Asens ha criticat que els socialistes s'hagin penjat medalles de mesures que han estat plantejades pels comuns. El Partit Socialista, si s'ha mogut, és perquè nosaltres l'hem pressionat. El Partit Socialista se l'obliga a moure's. No ho fa normalment per voluntat pròpia. Si ha succeït tot el que ha succeït durant tota aquesta legislatura, amb la reforma laboral, el salari mínim interprofessional, etc., és gràcies a la nostra persistència. És gràcies a mesures que anaven al nostre programa i no anaven al programa del Partit Socialista. I Comuns Badalona anima totes les persones d'esquerres i ecologistes a votar a aquestes properes eleccions europees del 9 de juny. Ho han fet en un acte celebrat al Centre Cívic Can Pepus de Badalona, des d'on també han fet una crida a frenar l'onada de l'extrema dreta, que diuen està agafant força a tot el món. Júlia Miralles, doctora en Ciència Política i directora executiva internacional dels Comuns, ha protagonitzat l'acte amb l'objectiu d'explicar la importància de les polítiques europees i animant a participar en les eleccions. Per Miralles, la dreta i l'extrema dreta han aconseguit marcar l'agenda europea i, per exemple, impulsar un nou pacte de migracions i asil que pels comuns vulnera els drets de les persones refugiades. Però els ecosocialistes també alerten que, si governa la dreta, poden tornar a imposar retallades. Per això fan una crida a votar forces progressistes el proper 9 de juny. És que aquests propers mesos es jugarà a Europa la batalla de l'austeritat. Això a Catalunya ho hem patit, ho coneixem tots, l'impacte que té sobre els drets socials i sobre la ciutadania, i per tant a mi em sembla que això és una de les coses, si volem serveis públics de qualitat i per tota la ciutadania, hem d'anar a votar perquè no podem tornar a l'austeritat i a les retallades. Davant de l'extrema dreta, que està pujant moltíssim, i les persones que som demòcrates, les persones que creiem en els drets humans, que creiem en els drets socials, en la lluita en contra del canvi climàtic, ens hem de mobilitzar, hem de votar. Més temes. L'Ateneu Sant Roc critica que tots els centres oberts dedicats a joves tinguin una gestió privada i recorden que la llei catalana de serveis socials obliga els ajuntaments de més de 20.000 habitants a oferir un servei municipal d'aquest tipus. Ho han recriminat arran del tancament de la Fundació Germina, un dels 5 centres oberts que hi ha a la ciutat. Per això reclamen més polítiques públiques per implementar aquests espais a Badalona. Des de l'Ateneu es mostren sorpresos pel tancament de la Fundació Germina. En aquest sentit, el govern local afirma que desconeixen el nombre d'infants d'aquesta entitat que al setembre es quedaran sense el servei d'esplai. Un cop l'associació comuniqui a serveis socials, asseguren que demanaran a la Generalitat ampliar la cobertura de places a altres entitats per tal que no es quedin sense aquest servei. Recordem que Germina tancarà les portes a causa de la decisió de la Fundació Privada que la finança. En aquest sentit, el responsable de l'Ateneu Sant Roc, Salva Figuerola, demana la implicació de les administracions perquè els projectes de l'Ateneu siguin sostenibles econòmicament. Que l'administració es posés les piles en què això fos sostenible, perquè el gran problema que tenim les entitats és com fem sostenible aquests projectes en infants, joves i altres activitats en els barris, quan els recursos molts són privats, els hem de buscar la vida i hem de buscar la complicitat de moltes empreses, de fundacions, entitats, grups de solidaritat per fer sostenible aquests projectes que donen resposta a situacions que s'han cronificat en el temps. Precisament l'Ateneu Sant Roc celebra enguany el 40è aniversari de la Fira de Sant Roc, una jornada en què els ciutadans i les entitats que hi treballen s'empoderen i fan créixer el barri. Des de l'entitat asseguren que donar resposta a les necessitats de la zona amb un alt índex de pobresa i vulnerabilitat es tracta d'un repte històric. És per això que aposten pel treball comunitari i reclamen comptar amb el suport de les administracions.
Tres concerts de versions van ser la proposta de la programació de les festes de maig d'aquest dissabte. Entre ells, dos grups badalonins i un tercer de tribut a Mecano. L'un darrere l'altre van tenir lloc a la plaça del president Tarradellas, un espai que s'estrenava com a escenari dels concerts de festes. El grup badaloní Pájaros Mojados va ser l'encarregat de començar a escalfar motors a la plaça. Ho va fer amb el seu repertori de versions de música dels anys 80, 90 i dels 2000. El va seguir una altra banda local i també de versions, però aquesta de cançons de rumba catalana i flamenca. Al ritme de la guitarra, Los Desmadraos van interpretar cançons de Camarón i Peret. La darrera proposta, i potser la més esperada entre el públic, va ser el tribut a Mecano amb l'espectacle Me cuesta tanto olvidarte. Els artistes van fer reviure algunes de les cançons més mítiques del grup madrileny, com Hoy no me puedo levantar. Aquest tribut a Mecano, de fet, està considerat el millor show de tribut a la banda dels anys 80, tant per la semblança a la cantant Ana Torroja com per la seva interpretació de les cançons respectant els arranjaments originals. Ens agrada Mecano, escoltàvem Mecano i per això hem vingut a veure què. Sombra aquí, sombra allá. He venido a ver Los Desmadraos y luego el tributo a Mecano. Claro, bailamos, cantamos con el grupo de amigos que estamos y echamos un buen rato. La nit de dissabte va tenir un altre epicentre musical a la platja dels Pescadors amb la Ludwig Bank, que van aprofitar per presentar el seu nou disc, Gràcies per venir, en un concert organitzat per la Comissió de Festes. I més enllà de la música, també van ser protagonistes altres actes per tots els públics, com la Cercabèstia i els Correfocs. Ni les pluges intermitents de dissabte van poder aturar els Cercabèsties, una jornada completa organitzada per Badalona Bèsties de Foc que va començar al matí, amb l'activitat On són els dragolins, on els més petits van aconseguir trobar els dragolins per poder celebrar el Correfoc infantil a la tarda. Com cada any, tenien la missió de seguir les pistes del senyor Tornem i Pastisser, que havien garjolat els dragolins per cruspir-se els seus carmels. Però amb l'ajuda del notari Martín, l'escrivà Balaguer i la mestra Tites, els infants de la ciutat van alliberar els dragolins de la gàbia a punt per fer-los ballar al correfoc infantil. Demanem a tots els nens i nenes de la ciutat que ens ajudin a trobar-los i arrel d'unes pistes i d'una dramatització amb els companys i companyes del círcul, doncs fan un cercavila petit per la ciutat, que cada any és diferent, per trobar realment on estan els dragolins i poder-los alliberar de la gàbia que els ha tancat en Tornem i Pastisser. Que és una manera també d'engrescar la canalla, de que els hi fan preguntes si realment són badalonins i badalonines de, no, de veritat. La dramàtica del círcul ha estat l'encarregada d'acompanyar els més petits durant el seu recorregut pels carrers del centre de Badalona. També han comptat amb la participació dels Inxanetes, grallers del Penedès, els que han posat la música a l'acte. I a la nit, el correfoc per als adults de les festes de maig va omplir de llum i de foc els carrers del centre de la ciutat. Ho va fer de la mà de les colles de foc de Badalona i d'altres de convidades que van encendre tota la pirotècnia perquè la ciutat ballés al ritme dels diables. També va haver espai pel tradicional festival de jotes del Centro Aragonés de Badalona, que va omplir diumenge la plaça de la Plana de gom a gom. El d'enguany estava dedicat a homenatjar tres tenors i sopranos aragonesos, entre els quals Miguel Fleta. Des de l'organització expliquen que el seu espectacle a les festes de maig és el més elaborat de l'any. Per això asseguren dediquen gairebé tot l'any a preparar-lo i assajar. Desenes de bailaors, cantaors i músics de totes les edats van pujar a l'escenari per interpretar diverses peces dels homenatjats. Entre els artistes convidats hi havia els germans Maria i Sergio, que amb només 8 anys ja han guanyat diversos certamens infantils de jota. Intentamos buscar una temática siempre cada año, pues temática de oficios o temática, como este año, por ejemplo, son casi todo piezas de grandes artistas de Aragón, piezas de pues, Gigantes y Cabezudos, que es una zarzuela, La Dolores, que es una zarzuela, bueno, el homenaje a Fleta, el Trus de los Tenorios, son todo piezas. I en cinema, el Filmets Badalona Film Festival ha presentat la seva 50a edició al Festival Internacional de Cinema de Cannes, que acull la ciutat francesa fins al 25 de maig. Una edició de Filmets que comptarà amb projeccions a Badalona, Barcelona i Sant Boi de Llobregat del 18 al 27 d'octubre de 2024. El Filmets ha estat present al Marché du Film del Festival de Cannes, el mercat més representatiu de la indústria del cinema, representat per Agustí Argelic, el director artístic del festival.
I poder estar al Festival de Cannes, el festival de cinema més important del món, i poder donar a conèixer, poder presentar la que serà, sens dubte, aquesta gran edició molt especial que celebrarem el mes d'octubre, la 50a edició de Filmets, del Film Festival, davant aquesta indústria molt important, sobretot aquí a Europa, davant de distribuïdors, productors, directors, directores, i realment doncs, estem molt satisfets perquè hi ha un gran, gran interès en participar-hi. Per altra banda, Badalona s'ha despertat de dol amb la mort de l'actor i director de doblatge Jaume Lleal i Monells. El badaloni també era reconegut pel seu activisme en favor de la llengua i la cultura catalanes. En els seus inicis va ser actor de teatre, fent durant molts anys el paper de Satanàs als Pastorets del Círcul. Gran aficionat al bàsquet i membre de la coneguda penya Margall, Jaume Lleal té reconegudes més de 500 actuacions de doblatge en català i castellà, sent tota una icona de les sèries infantils a Televisió de Badalona, de Catalunya. Va participar en els doblatges al català dels Barrufets i Lilo i Stitch, entre altres, i en sèries mítiques d'anime japonès com Inuyasha o el detectiu Conan. Fou també la veu en català del mític Barney als Picapedra. Casa! Dis-me que estàs tramant, Pere. He anat fins al català. El Badalona va aconseguir diumenge una important victòria per 3-0 contra el Vilassar de Mar en el partit d'anada de la primera eliminatòria de play-off d'ascens a Segona Federació. Una victòria que li permet afrontar amb moltes garanties la tornada de diumenge a la localitat del Maresme. En el primer temps, els visitants van ser superiors, però van ser els escapulats els que van marxar al descans dominant, amb una diana de Toni La Rosa que va culminar una bona acció personal. El segon període va començar amb un ensurt, amb una rematada de cap d'Àlex que es va estavellar al travesser de la porteria de Cravioto. El tècnic Gerard Albadalejo va fer tres canvis per capgirar el rumb del partit i ho va aconseguir. Un cop més, Toni La Rosa, en plena ratxa, va materialitzar el 2-0, que va fer molt mal al conjunt visitant i li donava un clar avantatge al seu equip. A la recta final, el jugador del juvenil, Juan Valverde, va fer pujar el tercer, que va embogir els gairebé 2.000 aficionats que es van donar cita a les graderies de l'estadi municipal. Una renda que no deixa l'eliminatòria resolta, però que li dona moltes garanties a l'equip escapulat per passar. Hem d'estar contents, hem guanyat el primer partit, hem guanyat per 3 gols, per tant, no hi ha res fet. Ara hem aconseguit que l'eliminatòria estigui al 50%, jo crec que l'eliminatòria havia començat 60-40 i ara estem 50-50 i amb 3 gols de marge. De cara al partit de tornada, el Badalona espera recuperar els davanters Dani Humet i Walid Medeb, que per problemes físics no van poder disputar l'enfrontament de diumenge al municipal. El fins ara director esportiu de la Fundació del Badalona, Javi Márquez, ha decidit deixar el club després de 3 anys aconseguint èxits en el futbol base. Márquez ha dit en un comunicat per mitjà de les xarxes socials que fa un pas al costat perquè no està convençut amb el rol que li oferia el club per la temporada vinent. Amb el Badaloni en la direcció esportiva de la Fundació, el futbol base escapulat ha assolit diferents ascensos, com el del cadet a la Divisió d'Honor. També va ser protagonista en l'acord de col·laboració entre el Badalona i l'Espanyol, un acord que ha d'enfortir el futbol base escapulat i també el primer equip. Més temes. La plataforma badalonina Juguem a Bàsquet continua movent-se i treballant perquè la ciutat tingui cistelles urbanes en condicions i així la població pugui practicar aquest esport lliurement. Aquest diumenge es va disputar un torneig 3x3 reivindicatiu a la pista dels Pares Carmelites. Era per reclamar i exigir una millora de les pistes que hi ha als carrers de la nostra ciutat. Fins ara són 35 cistelles que han recopilat des de la plataforma Juguem a Bàsquet en el bressol de la cistella per voler que hi hagi una millora de les instal·lacions perquè la gent hi pugui jugar. Des de la plataforma, fundada fa 2 anys, coincidint amb la Copa del Rei a la nostra ciutat, es va engegar la segona edició del torneig, que ha plegat fins a 20 equips amb 60 inscrits, que han passat des de categories inferiors a la primera edició a fer-se ara en categoria sènior. Seguirem lluitant, seguirem reivindicant i sobretot fent actes perquè la gent digui realment que Badalona és el bressol del bàsquet, perquè ara mateix només és per als clubs esportius i per la penya, però per al carrer no hi ha res que fer. I ens alegrem de que personalitat d'elit, que és el motor i és el que és el pont de difusió, arribi a més gent, clar, i que vegin la nostra causa, que és un bé per la ciutat, no és un benefici nostre, és un bé per la ciutat. Nosaltres tots els entrenaments els fem a tipus de carrer, llavors estem passant molt per Lloreda, per Bonavista, que són instal·lacions que estan en molt mal estat, no?, per causes de solament polític,
dona igual qui sigui, que costa moltíssim que les arreglin. I bueno, anem sobrevisquent una miqueta a les instal·lacions que encara s'hi pot jugar sense tindre que fer un cost econòmic amb el tema d'instal·lacions com és els pavellons. Des de la plataforma es continua treballant per millorar les cistelles que hi ha pels carrers i places de la ciutat i creixent amb força les xarxes socials, on ja tenen uns 800 seguidors a Instagram. La festa va acabar amb premis gràcies a la col·laboració de diferents empreses. I molt bones notícies en futbol sala perquè l'equip femení de l'Iris ha aconseguit la permanència a la divisió d'honor. Ha estat en la penúltima jornada de Lliga contra el Sant Quirze amb una victòria contundent per 4-0. Festa grossa a Casa Gemes després del partit i no era per menys. Les badalonines depenien d'elles mateixes per salvar-se i havien de guanyar el Sant Quirze per arribar a l'última jornada amb els deures fets. Era una final anticipada i l'equip de Carles Ventura no va fallar. El descans es va arribar amb el marcador d'empat a 0, però a la segona part les badalonines van prémer l'accelerador marcant 4 gols. Laia Soler, Albiol, Cabrera i un golaç de la portera Montse Simón a les acaballes van segellar els 3 punts de l'Iris. Ho havia de fer i sabia que si es posaven de 5 jo l'anava a ficar. O sigui, ho tenia molt clar, porto tota la temporada intentant-ho i he estat moltes vegades a punt i avui era el dia, o sigui, ho sabia. I res, molt feliç de poder haver marcat un gol i d'ajudar l'equip, sobretot. Ui, per nosaltres tenir l'equip a la tercera categoria nacional doncs és una cosa molt, molt complexa, som un equip petitet, som un equip humil de barri i clar, aquestes victòries i poder mantenir l'equip a Divisió d'Honor, per nosaltres és un èxit molt gran. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per la seva confiança i fins demà. Molt bona nit.